El grup parlamentari de Junts per Catalunya és el torn del senyor Josep Costa. Moltes gràcies, president. Senyores diputades i diputats, president i membres del Govern de la Generalitat, ciutadanes i ciutadans de Catalunya, als quals aquesta cambra té la missió de servir i obeir. Començo la meva primera intervenció al ple del Parlament amb un record emocionat per als presos i exiliats polítics, perseguits precisament per servir i obeir aquells que els varen votar. Des d'aquí els envia el nostre compromís de lluitar fins que siguin a casa i lliures. També un aclariment per si a algú li pareix curiosa la meva forma de parlar català. És que el parlo com el vaig aprendre a la meva estimada illa d'Eivissa, aquell petit bocí de la terra catalana que arrencà la tramuntana i enmig de la mà florí, com deia el poeta. Després d'anys exercint com a advocat i fent investigació i docència universitària, puc dir que amb certesa que avui no seria aquí si fa més de 20 anys no hagués llegit aquest llibre que va despertar el meu interès per la filosofia política. Em direu que és, potser, molt actual. Evidentment, tampoc no hi seria si no m'hagués trucat el president Puigdemont en un moment molt excepcional. Però la principal raó per la qual som avui aquí és perquè som en un procés d'independència, perquè estem en el procés de fundar una república. Si no, no hi seria. I alguns de vostès, per cert, potser tampoc. Justament avui, en aquesta moció que hem transaccionat els grups republicans de la cambra, reiterem que som en un procés d'independència que vàrem iniciar després de la victòria republicana del 27 de setembre de 2015, que vàrem ratificar en el referèndum d'autodeterminació del 2017 i que vàrem revalidar el 21 de desembre passat. He dit 1er d'octubre, sí, perquè no tenim cap intenció d'oblidar ni de passar pàgina. Perquè hem de recordar que aquest Parlament és la continuïtat del que va ser dissolt amb el cop d'estat del 155, i que la majoria absoluta que legalment i legítimament governava aquest país va ser confirmada a les urnes. Volien derrotar-nos en unes eleccions empresonant i enviant a l'exili els nostres líders i atemorint la població. Algú devia pensar que amb el 155 canviaria la composició d'aquest Parlament, però ni jutges ni governs que no hem votat podran impedir que Catalunya siga allò que la majoria de catalans vota i votarà. Avui, per obra i gràcia del Tribunal Constitucional, Catalunya no té materialment ni una Constitució ni un Estatut. No la té des que l'any 2010 varen dinamitar l'Estatut, un pacte polític aprovat pel Parlament, pel Congrés de Diputats i referendat pel poble de Catalunya. Va ser amb aquella sentència política rebutjada solemnament pel 86%, pel 86% d'aquesta cambra que va quedar clar aquesta fi del pacte constitucional. Parlàvem de grans majories, no? Ara hem recuperat les institucions, però encara no hem recuperat la democràcia. Patim un gravíssim dèficit democràtic provocat pel fet que un tribunal es dedica sempre a anul·lar i suspendre la immensa majoria de lleis que fa aquest Parlament. Un tribunal constitucional polititzat en el que el PP té el doble de magistrats que diputats té en aquest Parlament. Així no els cal fer gaire feina, senyor Albiol, eh que no? Però és que la resta dels magistrats són tots del PSOE. Per tant, amb el 15% dels diputats tenen el 100% del Tribunal Constitucional. I no voldria ser una xafa guitarres, però el nou govern espanyol, suposant que volgués, no podia fer-hi res, perquè el PP té blindada la majoria del Tribunal Constitucional fins com a mínim l'any 2022. Tenen algun pla per fer que canviï alguna cosa, senyors del PSC? Ja fa massa temps que el Tribunal Constitucional interpreta com vol la Constitució i l'aplica com una camisa de força a Catalunya. Cap país pot acceptar el govern dels jutges. A Espanya, en canvi, el Tribunal Constitucional es va carregar el sistema polític amb nul respecte per la democràcia que hauria de defensar. Ells són l'origen del problema i per això no poden ser part de la solució. Com digui el seu dia el president Puigdemont, gràcies Tribunal Constitucional, contigo empezó todo. Només cal repassar el punt 2 de la moció que hem transaccionat per veure que l'única cosa que tenen en comú les lleis suspeses i anul·lades pel Tribunal els últims anys és el fet d'haver-les aprovat aquest Parlament. És igual si van d'igualtat efectiva, de fracking, de canvi climàtic, d'impost d'entitats bancàries, d'emergència habitacional o de pobresa energètica. I encara alguns es pregunten per què volem esdevenir un estat independent? Perquè som dos països diferents, pensam diferent i per això votam diferent. Per exemple, a Espanya hem passat de que governi el cinquè partit amb suport electoral a Catalunya a que governi el quart partit amb suport electoral a Catalunya. Per això votin el que votin, pensin el que pensin legítimament, de ben segur
estarem d'acord en que més que un conflicte de legalitats, aquí hi ha un autèntic conflicte democràtic. A Catalunya no som governats d'acord amb la voluntat popular. Estem en un moment clau de la història en el qual no podem renunciar a governar-nos amb les nostres pròpies lleis. És per tot això que som aquí avui, per construir una república en la qual les lleis siguin les que vulguin els ciutadans del país i no 12 jutges d'un jutjat. Senyor Costa, se li ha acabat el temps. Des d'aquí, tot el suport al president Torra per negociar i dialogar de tot i amb tothom. Però no defallirem, no hi renunciarem i ens en sortirem. Gràcies. Gràcies, diputat.